Ja deia que aneu i casem avui està, esta segona jornada, ni més ni menys que a l'altura del col·legi d'Alcanar, el col·legi Joan Baptista Serra. I tenim aquí algunes obres d'art que han fet els xiquets i xiquetes de primària del nostre col·legi. Anem a veure-les i anem explicant. Van estar a punt de sortir del col·legi, per tant és una hora prou important i anem veient aquestes coses que han ajudat a fer conjuntament amb els veïns. És a dir, que el col·legi ha sigut un veí més d'aquest carrer a l'hora de treballar les quinquennals. Anem a veure-ho. Dolors, bon dia, primer que res. Hola, bon dia. Un dia una mica mogudet pel vent, eh? Sí, el vent, ens està fent treballar una miqueta més, però no passa res, que tots se fan il·lusió. Explica'm això, perquè sembla que és el primer any que el col·legi Joan Baptista Serra participa plenament en els alumnes. Mira, allà n'acaba de caure un altre. Ja feia algunes quinquennals que pensàvem, ostres, potser l'escola, ja que la Mare de Déu també passa i ho treballem, potser l'escola podria col·laborar d'alguna manera i aquest any ens vam llançar i principalment des de les àrees de plàstica i de religió, però s'ha implicat, la veritat és que tota l'escola, ho hem treballat, ja ho vam fer el curs passat, ja vam començar, primer vam tindre la idea dels contes, vam fer la proposta als veïns i ja hem estat treballant. Cada classe ha fet un conte en les lletres del títol del conte i ja ho teníem preparat tot l'estiu i ara ha sigut ja traure-ho i col·locar-ho. Ho han anat traient totes les classes amb molta il·lusió, perquè ja saben que és una feina que han fet ells i molt contents. Mirava que arribava l'Anna Casalbó, ens deia, entro o no entro? Mira, ja vine també aquí, n'he ficat una de cada banda, no et preocupes. Anem parlant de la Dolors, també continuem parlant amb els professors de religió i de plàstica. Anna, aprofitant que acabes d'arribar a la segona, no te vagis, Dolors, escolta'm, ha sigut complicat l'elaboració dels contes? No ha sigut massa complicada perquè ells han ficat moltes ganes i era fàcil de fer. Ha sigut una mica llarg perquè portem uns quants mesos ja des de mig curs del curs passat i ha sigut costós però no difícil. Els ha agradat molt, estaven molt contents. Això anava a dir, i després com us ho senten ells? Perquè este matí parlàvem amb algun dels xiquets que venen per aquí i em diuen no, és que avui ara acaben sortint, que volien també agarrar aquest moment. Com se ho senten ells, això de participar a les quinquennals al seu col·le? Ells estan superemocionats. Els més menuts no sabien el que els vam explicar les quinquennals perquè fa 5 anys, tenien 2 o 3 anys i no ho recorden, però ells estan molt emocionats i molt contents, ho han tret ells, ho han ficat, els han fet fotos. Ha sigut molt bonic i molt emotiu. Mireia, escolta'm una cosa, a l'hora de presentar un projecte com este, que és important, a l'altra banda viuen veïns. Ha sigut fàcil arribar a un enteniment amb els veïns? Home, no ens ho han posat gens difícil. De totes maneres, van sortir Dolors i Joan, van parlar amb ells i jo crec que estan contents del resultat de tot això. És potser una qüestió experimental, si permeteu l'expressió, però que està de moment a aquesta hora del matí, que és l'hora que surten els xiquets del col·le i que a la tarda no tornen avui excepcionalment, autoritzats. És una tècnica, per dir d'alguna forma, experimental que penseu que és molt important per als xiquets? El fet de fer això... El fet de fer això aquí? Bueno, experimental, no? Jo crec que és la primera vegada que es fa. Les altres quinquennals vam treballar però a nivell de religió i ho vam deixar dins. Dins a classe. Sí, no ho vam treure, però jo crec que estan contents del resultat de tot el que hem fet. Jo ho diria sobretot a nivell dels xiquets, del comportament dels xiquets, experimentant en el sentit que no s'havia fet mai i que, per tant, és una percepció nova que puguin tindre els alumnes. Sí, estaven molt contents de la feina que han fet i després el fet de treure-ho ells, han vingut i han col·locat les lletres, estaven molt contents. Dolors i Anna, no te'n vagis. Escolteu, ja per acabar, hi ha un tema important, no? Mireia no és canareva, després li preguntem també, però vosaltres dos sí. Escolteu, normalment quan passeu per davant de la vostra casa, la Mare de Déu, sentiu aquelles sensacions diferents. Però i avui quan passarà per davant del col·le? Encara no ho sabem, però suposo que serà encara més emotiu perquè és un treball, no sé, fet de 600 i pico alumnes que tenim, vull dir que no ho sé, ja ho veurem. Anna, explica'm-ho tu. És un treball cooperatiu en el carrer que és molt important, que a vegades ens costa molt treballar en grup i a part que hem treballat 600 i pico alumnes, hem treballat en tots els veïns i ens hem hagut de ficar d'acord i això són uns valors molt importants per l'alumnat i pel professorat. I esta nit qui portarà? Portarà algú dels professors, el director o algú o no? O els veïns se n'encarregaran? Encara no ho han parlat. Jo toco la banda. Jo esta nit toco la banda. Mireia, i tu?
tu les teves sensacions són diferents, no? Claro, nosaltres ho hem viscut d'una altra manera. És la primera vegada que ho fem així, que sortim. Meus fills ja ho saps que també venen aquí al centre. Darío, que és el més menut, està emocionadíssim i tots els dies ens fa anar a veure on està la Mare de Déu i a mirar, i ell, evidentment, vol vindre i celebrar igual que tots els altres alumnes. Ja per acabar, una qüestió per a les tres. No només en estem ara, davant del col·le. Jo em sembla que potser aquest any és un any en què s'està treballant més, m'ho direu les professores de plàstica i de religió, s'està treballant més, motivant més els xiquets encara que participen ben i els diferents sectors, els diferents carrers. És a dir, com una activitat més, com últimament s'està treballant en moltes escoles al col·legi. Bueno, sempre hem treballat, sempre hem sortit, el que passa que aquest any no, hi ha com un plus, i un plus que ja fa mesos que, saps, que anem ja treballant, ara veurem la... i parlant i tot això, i ara avui ja és com, vull dir, avui ja és el nostre dia, avui, claro, més que res això, ja... Des de religió contentes, i des de plàstica que els xiquets i xiquetes emocionadíssims, no? Molt emocionats. A més, jo penso que és molt important treballar les manualitats a qualsevol poble, però més al Canà, que cada 5 anys han de sortir a fer manualitats, i trobo que és molt important que tot l'alumnat aprengui bé a fer tècniques i a utilitzar diferents materials i sobretot creativitat, que ajuda per fer carrers, però és molt important per tota la vida. Ja per acabar, Mireia, penses que el que han après avui han après estos dies que avui ho hem plasmat, ens servirà també després a la vida diària o als carrers, diferents carrers? Home, jo m'imagino que només el fet d'aprendre a treballar o seguir treballant cooperativament, que és un dels reptes que tenim a l'escola, els servirà per a sempre. Això és una cosa que has d'aprendre. Has de saber que has de col·laborar amb els altres, que tots treballem, és com el futbol, que tu d'això ja entens. No juga només un, juguen tots, doncs aquí el mateix. També hem de dir que a banda de plàstica religiós de valors també ho hem treballat tots. Sí, no, i entenc que tot el col·legi, l'equip directiu, tothom... Tot el professorat s'ha volcat a ajudar. Sí, molta implicació de tothom de l'escola. Estem supercontents. És un projecte centre en veïnat. Que és molt important, no?, també, perquè estem educant en l'entorn i poder ajuntar aquestes coses és superimportant. Escolteu, jo fa molts anys que faig quinquenals, però us asseguro que esta és la primera vegada que veig un tipus de projecte este. Felicitar-vos a vosaltres i que ho feu extensiu lògicament a tot el claustre, a tots els professors i també a tots els alumnes. Fantàstic, el Canà segueix creixent i les quinquenals, si tenen futur, és gràcies als xiquets que avui estan a primària. Bé, i ara estem a l'Avinguda Constitució, hem sortit del col·le i aquí canvia una mica. Tenim a Olga Querol. On és Olga? Hola, bon dia, què tal? I el seu fill, Eric. Te dius Eric? Sí. Sí? Eric Pla? Sí. Querol. Muy bien. Eric Pla Querol, molt bé. Escolta'mos, Olga, explica'mos una mica com ha anat aquesta part del carrer, Vull dir, allí ja sabem del col·le, ja ho hem vist, fantàstica idea, molt bé, però ara estem a l'altra part i l'Avinguda Constitució continua. Correcte. Pues és una avinguda molt llarga. Molt ampla. És molt llarga i molt ampla, dividida en 4 tramos i com podeu veure pues és una combinació de diferents colors i molt de treball també. Una base de serradura i després sal tenyida en diferents colors. N'hi ha 6 colors i, pues, mira, l'efecte ja podeu veure, que està quedant molt xuli. Sí, l'estem veient. Escolta'm, però normalment la catifa sol guardar una relació directa en el que va als costats. Vale. En aquest cas també? Jo crec que no, diria que no. L'alfombra serà llamativa en diferents colors i la decoració dels costats crec que té una altra temàtica. Pues és com una composició de palets en caixes de fusta que fan com a diferents huecos i dins pues, van candelabros, floreres, jarrets, flors fetes en tela, de ràfia. Quedarà molt bonico. I llums, i llumetes, per davant i per detrás. O sigui que és un carrer per vindre a veure, no? Sí, jo crec que sí, que després de tot muntadet, l'alfombra té una temàtica i la decoració dels costats tindrà una altra, però en conjunt quedarà molt bonica. Olga, per acabar, tu no ets les primeres quinquenals que vius aquí, no ets originàriament canareva d'origen, que no té res que veure no ser-ho i no sentir-s'hi. Jo soc les terceres. Per tant, ja tens una certa experiència. Al moment aquell que passa la Mare de Déu per davant de la casa teva, del teu espai, com te sentes? Pues bueno, és el que tu dius. No sent del poble, quasi que ja t'integres i tantes anys, pues, al final pues, ho sentes com una canareva. I és molt emotiu i és molt bonico i jo reconec que és un moment pues, inolvidable. Cada any, cada 5 anys, és diferent,
però és molt bonico, és molt emotiu, molt, molt bonico. I transmetre-ho als nens també, no? Pues també, intentem que també que els xiques participen en tot, que col·laboren de fer l'alfombra, de les professors, d'anar a veure els altars, a veure la Mare de Déu, i bueno, jo crec que hem d'inculcar lo nostre. Eric, a tu t'agraden les quinquenals? Sí? Què és lo que més t'agrada de les quinquenals, què és? Los caballitos. Los caballitos. I dels carrers, què és lo que més t'agrada? Les alfombres. De les alfombres, fer-les o xafar-les? Xafar-les, molt bé, sí m'agrada, xoca-la, Muy bien. perquè has dit la veritat. Olga, moltes gràcies. Gràcies a Eric, a gaudir al carrer, i demà com us veiem ja ho sabreu, ja estarà xafada. Dime, carinyo. I També tocar-les, clar. Xafar-les i tocar-les, què és el que toca fer quan un és menut. Escoltamos, ella diu, és que ja no vull sortir més perquè sóc una veterana d'Objectiu del Canal TV. Això no és problema, perquè avui parlem de quinquenals, altres vegades parlem d'altres coses. Coses a parlar, Per tant, evidentment. Sí, sí. a nosaltres ens agrada que la gent vingui i col·laboreu. Sí. Fanny, avui m'ha acompanyat teu fill, no? Pau, sí. Com es diu? Pau, bueno, que t'ho digui ell, no? Pau. Què més? Pau, què més? Montserrat Pi. Molt bé. Pau Montserrat Pi. Fanny, Sí. hem anat parlant també amb alguns veïns teues d'aquí. Hem ficat que aquí que estan treballant. Este matí hi havia molta pols aquí, Moltíssima. Mos ha arribat un camió d'arena a les... Bueno, de serradura, perdó, abans de les 6 del matí. Ha abocat per tot el carrer i ha sigut com una cosa molt excepcional, per no dir una Sortir-lo bé, no? Llavors, ha vingut-lo bé, no? cosa, sí. I bueno, hem començat a escampar i ja a les 6 del matí ja ha començat a treballar. De qui sorgeix la idea d'aquesta catifa i dels laterals que després parlarem? Bueno, és una mica una idea en conjunt de tots els veïns. La idea principal és que la gent té poquetes ganes de treballar a casa i hem buscat una idea que sigui molt fàcil de muntar, ha sigut un muntatge ràpid i hem combinat una mica un estil modern en un estil més clàssic, més romàntic, no? I pensem que la mescleta quedarà bé. Aquesta és la banda moderna i la que no la banda veiem... moderna. Sí, la banda... I la romàntica serà la que... La romàntica la ficarem esta tarda, sí. Serà una mica en un toc personal de cada casa, però en un conjunt tot igual. Cada casa en un to, això és per estudiar-se, Sí. Però que en conjunt... És una mateixa estructura, però una decoració una miqueta personalitzada per cada família. Això serà per vindre a veure, Sí, Diferent. diferent, sí. Sí. Fanny, tema important, antes parlem amb alguna veïna teua que no era d'origen canareva però se sentia molt bé i molt. Tu canareves de 100%, ara fa un ratet te sentia la teua veu cantant Los Tarongers i algunes altres cançonetes. De Paule 100%. Què sentiràs esta nit quan passi la Mare del Remei per davant de casa teua? Bueno, pues com sempre una emoció molt gran i agrair-li tot el que... Menos tele i més faena, Tot el que mos Va, ofereix. a veure. Com sempre. Aquí arriba el teu home, ja has vist, i arriba i se'n va, no? És un altre que té pràctica en la tele, ja ho saps. Dis-mos, torna a dir una miqueta la sensació Serà que ell... una emoció gran, com a bona canareva, i suposo que és el que sentim tots, i agraïda per tot el que ens pugui oferir, com sempre, com a bona canareva. Sempre pensant en la Mare del Remei, que l'escola no té remei i el canal sí perquè el té aquí a 3 quilòmetres. Fanny, moltes gràcies i continuem. Esperem acabar de passar bona festa, que és el principi, i ens quedem molts de dies. I nosaltres ja a partir d'aquest dia a relaxar-nos a tope. Els altres carrers, no? Sí, sí. Cristian, bon dia, gràcies també perquè és un dels nostres patrocinadors. Com està vivint les quinquenals un home de la Sénia que porta 2 quinquenals aquí? Doncs molt bé, la veritat, és una sensació molt agradable, ja que juntament amb tot el veïnat col·laborem en el carrer i és un moment d'estar tots molt units, que durant l'any no s'està, perquè tothom treballa, tothom fa la seva vida, i durant aquests dies la veritat que hem estat molt units fent el carrer. Diguéssim que és una de les virtuts de les quinquenals del Canano, la de socialitzar el veïnatge? Sí, la veritat és que sí que han fet moltes coses junts, hem planificat els dies de les quinquenals, els carrers, després els palets que farem i la veritat que molt bonic, sí. Cristian, tu arribes al Canat, de la Sénia, aterres aquí i de cop i volta t'apareixen les quinquenals pel mig, aquestes ja són les segones. Com ho vius això? Jo sé que no està molt lluny la Sénia, he sentit parlar dels quinquenals segur, però no és el mateix, no? Sí, havia sentit parlar, inclús els havia vist sense haver sigut, sense viure aquí al Canà, però la veritat que ho vius molt intensament quan vius aquí al poble i veus tota la unió que hi ha en aquesta festa. I la veritat que és una festa molt bonica i molt sentimental, la veritat. Això t'anava a preguntar ja per acabar, no?
Aquestes sensacions, quan passarà la Mare de Déu, avui per davant de la teva consulta, ja l'has viscut una vegada, serà la segona, què n'esperes? Doncs mira, no res, poder-la veure i veure com passa pel carrer i veure la Mare de Déu nostra, que és una molt bona Mare de Déu, molt bonica, i poder-la veure que passa bé i a gust per aquí.